estimats meus germans no sacerdots, Àngel, Carles i Pep, i germà meu també en l'ordre de predicadors, el pare Salva. M'uneixo a vosaltres en aquesta Eucaristia, en la celebració d'aquest aniversari, i també m'uneixo a tots vosaltres, germans i germanes en Crist, veïns i veïnes de la de Porreres, per celebrar aquest gran aniversari en què commemorem la vinguda, el pas per aquest poble, per aquesta vila d'un gran predicador. Sant Vicenç Ferrer ens ha unit avui aquí perquè el commemorem i també perquè recordem com els nostres avantpassats d'aquí de Porreres han mantingut en la memòria viva la imatge d'aquest gran predicador. Una gran petjada havia de deixar aquí Sant Vicenç Ferrer si tenim en aquesta gran església fins i tot una capella dedicada a ell, tot sol, aquesta que tenim avui aquí il·luminada, a Sant Vicenç Ferrer. Seria difícil trobar a tota Mallorca una església o un tenir una imatge una pintura, una escultura, però no n'hi ha tantes que tinguin una capella dedicada a Sant Vicenç Ferrer, i aquí a Porreres n'hi té. Per tant, això vol dir alguna cosa, que en el poble, en el cor del poble, hi ha un raconet on recorda aquest gran predicador. Parlem una miqueta de Sant Vicenç Ferrer, qui era, què va fer, com és que va deixar aquesta petjada tan profunda aquí a Mallorca. Primer descriurem un moment breument en quin moment va néixer Sant Vicenç Ferrer, en quin moment va viure. Doncs va viure un moment separat del nostre, un moment de crisi, un moment de crisi espiritual, un moment de crisi econòmica, hi havia fam per tot arreu, hi havia escassetat de collites, aquí a Mallorca, per exemple, havien de portar el gra de fora perquè no n'hi havia prou per abastar tots els seus habitants. Per tant, hi havia fam, hi havia una crisi política, recordem que era el temps del compromís de cas, i era un moment també de crisi de convivència dintre de les ciutats, dels pobles, de les viles, famílies enfrontades, nobles que es feien guerra els uns als altres, assassinats, violències. Això és el que estava passant. Era un moment de crisi com el que estem vivint ara. En aquest moment difícil, per tant, va néixer, va viure, va treballar i va predicar Sant Vicenç Ferrer. També era un moment de crisi eclesiàstica, recordem que era el moment del cisma d'Occident, aquesta divisió, hi havia dos papes, el papa a Roma, el papa a Avinyó, el papa Clement VII, i després el papa Lluna, al qual Sant Vicenç Ferrer hi tenia una certa credibilitat, cosa que després li va retirar. Sant Vicenç Ferrer va néixer el dia 23 de febrer de l'any 1350, fill d'un gironí, Guillem Ferrer, i de Constança Guillem. Als 20 anys va entrar a l'Orde de Predicadors. 8 anys després es va treure el doctorat en Teologia amb la qualificació de cum laude, la màxima. Això ja demostra que era una persona d'una gran intel·ligència, gran comprensió, i de fet després va esdevenir professor a València, a Lleida i a Barcelona. Era professor de filosofia, va escriure tractats de filosofia. En el seu temps va ser un acadèmic, un intel·lectual. Però no només va ser un intel·lectual Sant Vicenç Ferrer. Ben aviat Sant Vicenç Ferrer era demanat per juristes, per advocats, per autoritats, perquè els aconsellés com solucionar els problemes. Sant Vicenç Ferrer va esdevenir també un pacificador. És bonica aquesta paraula. Una persona que pacifica, que posa pau a l'interior de la guerra. Una persona, hi ha molts documents de tots els llocs on va passar a predicar, com famílies que estaven enfrontades, com nobles que estaven en lluita, gràcies a la predicació de Sant Vicenç Ferrer, van fer les paus, es van reconciliar. Per tant, una persona d'una gran influència en tots els nivells. També es va dirigir al rei Pere el Cerimoniós, en primer lloc, per explicar-li què significava el cisma de l'Església i com havia d'actuar. Estava en tots els nivells.
I també, com el cal, diu, va esdevenir un gran predicador. Ell es va donar compte que el problema, el gran problema que patia la societat, més que polític, era moral. Hi havia una gran desànima dels cristians en viure la fe, hi havia una decadència de l'ètica cristiana. Qui és on ell va poder posar remei amb la predicació? Va estar molt de temps al servei del Papa Lluna, però de seguida va veure que aquest no era el seu camí, va deixar Palau, el volien fer bisbe, de cap manera ho va consentir. No va voler ser bisbe, va voler estar al servei del poble, a través de la predicació. Va ser tan important com a predicador que va arribar a predicar el Regne d'Aragó, el Regne de València, de Castella, el Regne de Mallorca, va predicar a França, va predicar a Itàlia, tot això a peu, tot això a peu. Va predicar a Alemanya, a Bèlgica, a Holanda, fins al Regne Unit. Quan ja va ser grandet, pobret una mica vellet, el que feia és anar sobre un asa, un roquet, com hi digueu aquí, ara no em recordo. Un aset, un asa, un roquet petitet. Perquè el poble ja estava molt gran, estava molt bé i les forces li fallaven. Com era Sant Vicenç Ferrer? Com era? En primer lloc, ja era una persona molt intel·ligent, una persona jovial, alegre, tot el que pogués semblar, però era una persona també d'una gran austeritat. Vivia sempre pobrament. Quan vivia amb un benet 13è al Palau, ell sempre vivia en pobresa total. Portava un hàbit vellet, una capa negra, descolorida, i no es posava mai a taula a menjar el que menjaven els altres, els grans àpats. Ell sempre optava per un menjar més senzill, més simple, més propi d'un predicador, de l'Evangeli. Va ser una persona, per tant, austera, pobra, i molt dedicat a la contemplació. Quan predicava pels llocs i li quedava una estoneta lliure, de seguida explicava, obria la Bíblia, la Sagrada Escriptura, llegia la Sagrada Escriptura i la meditava. I d'allí entreia els punts de meditació per predicar després per les places, pels carrers, per les esglésies, de per allà on passava. Diríem que era un fill autèntic de Sant Domènec de Guzmán, fundador de l'Ordre de Predicadors, i el qual lema és, ho direm en llatí, a veure si en surt, perquè també és una mica, contemplare et contemplata alis trae. Aquests nens em miren una cara, diu, què està dient ara? Doncs he dit una paraula, unes paraules en llengua, que signifiquen una cosa hermosíssima. Contemplar i donar als altres allò que s'ha contemplat. Contemplar, fer meditació, trobar la pau dintre d'un mateix i donar-ho als altres. Això és el que feia Sant Vicenç Ferrer. Quan va començar a tenir, diríem, molt d'èxit, sempre anava acompanyant per un grup de preveres que l'ajudava, perquè tenia tant impacte la seva paraula que darrere d'ell tothom tot volia canviar de vida, es confessava, i havia d'haver-hi molts professors per tothom, perquè tothom es volia confessar, tothom volia canviar de vida. Era una persona també que estava acompanyada també a vegades per un grup de penitents, que feien penitència, com si persones que se sentien, que tenien remordiments i l'acompanyaven, escoltant les seves predicacions, pregant i també tot fent camí de penitència, de pobresa, anaven descalços, alguns es fuetejaven, etcètera, etcètera, com són coses pròpies d'aquell temps. Bé, i ara ja anem més directament. Què va passar amb Sant Vicenç Ferrer a Mallorca? Hem dit una mica com era, una persona d'una gran intel·ligència, sabia explicar molt bé les coses més difícils amb un llenguatge planer, tothom l'entenia, predicava en valencià, amb el llenguatge que parlava la gent, però això, doncs, part del seu èxit li ve d'aquí, que deia les coses de la manera més simple possible. Per què va venir Sant Vicenç Ferrer a Mallorca? Va venir perquè el bisbe de Mallorca li va escriure, va fer gestions per aconseguir que Sant Vicenç Ferrer vingués a Mallorca. I llavors els jurats i les autoritats eclesiàstiques de Mallorca van escriure directament a Sant Vicenç Ferrer demanant-li que vingués a les illes a predicar. Ell aleshores estava a València,
però havia de passar per Barcelona per fer unes gestions. Va deixar València, va anar fins a Barcelona i de Barcelona es va embarcar cap a Madrid. Va arribar a l'1 de setembre de 1413 i va marxar el 21-22 de gener de 1414. La seva estada a València es pot dividir en tres parts. La primera part va ser, va arribar a Palma i va predicar en el convent dels dominics de Palma, un convent que havia desaparegut. També va predicar en l'hort dels dominics, perquè era tal la gent que volia sentir-lo i escoltar-lo i veure'l, que a vegades no cabien a les esglésies ni als convents. I llavors per això havia de predicar en els carrers, per les places o pels camps, a camp obert. Aquí, aquesta primera etapa, va predicar del 2 de setembre fins al 2 d'octubre i després va començar tot un recorregut per ses illes, pels pobles de Mallorca, des del 3 d'octubre al 6 de desembre. Ara diré una mica els pobles als quals va estar, que ja tenien dates fonamentades, documents històrics que confirmen que Sant Vicenç Ferrer va ser aquells pobles. Valldemossa, abans de començar, demano disculpes perquè algun accent segurament no el diré bé, però... Valldemossa, Solla, Tonyola, Alaró... Bé, em sembla que es diu Solla. Ah, ja vaig bé. Bunyola, Alaró, Binissalem, Inca, Pollença, Alcúdia, Muro, Sineu, Petra, Ariany, Artà, Manacor, Ferranins, Santanyí, Campos i Porreres. Sembla ser que és l'últim lloc on va predicar. Ara bé, hi ha unes altres fonts que he consultat que, per tradició, també va estar predicant a Llucmajor, Andrats, Sa Pobla, Cap de Pera, Montuïri i el Gall. Com era la predicació de Sant Vicenç Ferrer? Doncs generalment arribava al vespre al poble acompanyat dels confessors, dels penitents. El poble sabia que Sant Vicenç arribava i el anaven a rebre, com si anessin a rebre una gran autoritat. Aleshores, ell anava generalment a passar la nit en algun convent que hi hagués a la població, si no a la casa d'algun veí que li oferigués la cambra, i l'endemà, de matí, celebrava l'Eucaristia, havent dit laudes, i després de l'Eucaristia predicava la paraula. Després dedicava la tarda a consultes particulars, més privades. I si hi era el cas, també predicava a la tarda. Els seus sermons podien anar des d'una hora fins a tres hores seguides. I la gent aguantava la seva predicació. Era captivador, era seductor, arribava al cor de les persones i ningú es cansava de sentir-lo. Havia de ser realment fantàstic poder-lo sentir. La segona, la tercera part de la seva estada a Mallorca va tornar a ser anar a Palma el 7 de desembre fins que va marxar al gener. Però amb aquestes, el rei Ferran d'Antequera l'estava demanant perquè anés a predicar a Saragossa. I és curiós, el rei en persona li va haver de demanar dues vegades per carta que Sant Vicenç Ferrer fes el favor d'anar cap a Saragossa. Ell s'hi havia trobat tan bé aquí que una mica va fer oïdes sordes a la petició del rei i va aguantar tant com va poder aquí a Mallorca, predicant i estant a disposició de la gent, del poble. És bonic, és bonic. I després al final sí que va anar a Saragossa tal com el rei li havia demanat. Va ser tal la petjada que va deixar aquí Sant Vicenç, que com he dit abans, és difícil trobar a Mallorca una església on hi hagi la imatge de Sant Vicenç Ferrer. I també de seguida van néixer doncs, de la llegenda popular, de la tradició, doncs, molts cants i moltes historietes sobre Sant Vicenç Ferrer. Que hi ha, per exemple, Sant Vicenç Ferrer i el Simonet, per exemple, Sant Vicenç Ferrer i el Carbonaret, per històries que van néixer a vegades no de fets històrics, sinó de la devoció, de l'afecte, de l'amor que el poble hi tenia a Sant Vicenç Ferrer. Documents històrics, tradició, llegendes populars han anat engrandint la figura històrica de Sant Vicenç Ferrer fins a esdevenir un personatge molt important en la història de Mallorca.
Jo crec que a través d'aquestes llegendes, d'aquestes tradicions i d'aquestes documentacions històriques es demostra l'efecte que el poble de Mallorca va arribar a tenir per aquest gran predicador. Per tant, no ens queda cap altra cosa que encomanar-nos a Sant Vicenç Ferrer perquè ens ajudi a retrobar també el camí, la llum, que tant havia predicat, per la qual es havia entregat, per la qual va venir aquí a Mallorca. Jo crec que avui, per fer també memòria de Sant Vicenç Ferrer, hauríem de fer un petit comentari de l'Evangeli. Jo crec que Sant Vicenç Ferrer avui estaria una mica disgustat si només parléssim d'ell i no parléssim de la paraula de Déu, d'aquest tresor que ell sempre portava sota el braç, a tot arreu, i d'on treia la inspiració per parlar a la gent. Comentarem breument, a més que som diumenge i tenim una lectura que crec que és molt bonica de comentar. Comentarem breument la lectura de l'Evangeli. Deixarem la primera i la segona lectura i ens centrarem en l'Evangeli. Té una mica de similitud amb el que passava en Sant Vicenç Ferrer. Tenim a Jesús que va pels pobles predicant, igual que Sant Vicenç Ferrer. Tenim a Jesús que cada vegada que arriba un poble la gent surt en massa a rebre, tothom el vol veure, tothom el vol tocar, perquè d'ell sortia una força que guaria molts malalts, igual que en Sant Vicenç Ferrer. I arriba a un poble que es diu Jericó. Hi havia tanta gent que el volia veure que quasi bé Jesús passava com una mica amagat entre la multitud. Hi havia un senyor, un publicà, que es deia Zaqueu, que volia veure Jesús. Diguem un moment que era un publicà. Un publicà era una persona que es dedicava a cobrar els impostos pels dominadors romans. Cobrava un impost i n'agafava una miqueta i s'ho posava a la butxaca. D'aquesta manera s'enriquia amb els diners dels seus propis veïns, s'enriquia enganyant els romans i els jueus. Per tant, eren gent que el poble els tenia una certa mania, no els podien ni veure. I de fet avui veiem Zaqueu al final de la lectura com diu: aquelles persones que els hi enganyen els hi torno 4 vegades més. Ell mateix reconeix que havia enganyat. Aquí tenim doncs Zaqueu que vol veure Jesús. Què devia moure a Zaqueu? Tenia aquest desig de veure Jesús. Jesús va passar per molts pobles. Hi havia molts cobradors d'impostos que no van tenir el desig de veure Jesús. El van deixar passar. Jesús va passar per aquell poble, va ajudar aquella gent, va predicar i va passar allà. I els cobradors d'impostos no van fer ni cas. Però aquí tenim un cobrador d'impostos, Zaqueu, que sí que el fa pas. No deixa passar a Jesús d'allà. Vol estar amb ell, té desig de veure-lo, de sentir-lo. Nosaltres com a cristians, com ens comportem? Com Zaqueu, que té ganes de veure Jesús, o ens comportem com aquests altres cobradors d'impostos que deien que passi d'allà i que no ens molesti gaire aquest Jesús de Nazaret? Com ho fem nosaltres? Quin desig tenim d'estar amb Jesús? Quin desig tenim de sentir-lo? Quin desig tenim de seguir-lo? Quan un cristià entra a missa el diumenge i s'asseu al banc i al cap d'una estona surt i surt igual que entrat, com fa? Com Zaqueu, que vol estar amb Jesús, o fa com els altres cobradors d'impostos que el deixen passar d'allà? No ens passa moltes vegades que venim a l'Església i sentim la paraula de Déu i tenim el cap d'una altra banda? Amb el partit que faran al vespre, amb la sèrie de la televisió que faran a la tarda, amb el que he de dir, amb el que he d'anar a comprar, on tenireu cap de setmana que ve? I Déu ens parla a través de la Sagrada Escriptura i no l'escoltem. Deixem a Jesús que passi d'allà. No li obrim el nostre cor. I després ens queixem. És que em falta fe. És que no tinc paciència. És que em falta pau. He de prendre pastilles per dormir. És que no sé què em passa. Estic trist. Clar. Jesús que és el remei. Jesús que és la pau. Jesús que és l'amor. Jesús que és l'alegria del nostre cor. Deixem que passi d'allà. Com fem? Preguntem-nos-ho, què fem? Com Zaqueu, que té el desig d'estar amb Jesús, de veure Jesús, i per això què fa Zaqueu?
comença el pare allò d'un arbre, com un nin. Què fa allà l'altre pare dalt d'un arbre? I és igual és aquell que pensen els altres, que diuen els altres. Ell només té el desig de veure Jesús, de sentir a Jesús. Vol estar amb Jesús. Tant de bo nosaltres també sempre tinguéssim aquest desig d'estar amb Jesús de Nazaret, el fill de Déu, que ha donat la vida per nosaltres, que ens ha mostrat el camí de l'autèntica humanitat. I gràcies a que Zaqueu puja dalt d'un arbre, Jesús el veu i li diu, baixa, que avui estaré a casa teva. Avui vindré a sopar amb tu. Si Zaqueu no hagués pujat dalt de l'arbre, si Zaqueu no hagués tingut el desig d'estar amb Jesús, Jesús no hauria pogut estar amb Zaqueu. Per això és tan important que nosaltres tinguem el desig d'estar amb Jesús, de sentir-lo, de viure-lo, d'estimar-lo, de seguir-lo, d'aprendre. I llavors es produeix un fet també, jo crec que és molt, molt impactant. Jesús entra a casa de Zaqueu i no diu que avui entra la salvació a casa teva, que avui entra la salvació en aquesta casa. No ho diu això. Primer Zaqueu ha de donar un altre pas. Zaqueu ha admès a Jesús a casa seva. Però després al final diu, donaré la veritat dels meus béns als pobres i el que hi hagi enganyat hi tornaré quatre vegades més. És quan arriba aquesta conversió, aquest canvi de vida, que Jesús diu, avui ha entrat la salvació en aquesta casa. No n'hi ha prou en dir, ja he sentit a Jesús, ja estic batejat. Cal fer el camí del canvi, de la transformació, d'esdevenir una persona nova, més humana, més autènticament filla de Déu. Que nosaltres també tinguem aquest desig de veure Jesús, de sentir Jesús, de deixar-nos transformar aquest Crist que se'ns ha donat en la paraula, en l'Eucaristia, entra en el nostre cor i ens omple de la seva força. Perquè siguem persones noves, capaces de transformar aquesta societat que camina a les ombres. Perquè només cal obrir les notícies, només veure desgràcies i tristeses i sofriment que causem nosaltres. A vegades donem la culpa a Déu. Com és que Déu permet això? Déu no fabrica armes, Déu no ven armes, som nosaltres que les fabriquem. Soc jo que em poso malament amb aquella persona i li falta el respecte. No donem tant les culpes a Déu. Déu és amor. Si nosaltres aprenguéssim de l'amor de Déu, la nostra societat seria una altra cosa. I és el que avui podem aprendre d'aquesta lectura. I és el que tant va insistir Sant Vicenç Ferrer. Sigueu bons i seguiu el camí del cel. Ell tenia aquesta obsessió, el camí del cel, que tots puguem ser finalment feliços per sempre. Crec que avui és un dia per anomenar-nos aquest gran sant, Sant Vicenç Ferrer, perquè ell també intercedeix per nosaltres amb aquest lloc que té ara privilegiat entre els sants, perquè ell intercedeix per nosaltres, perquè sapiguem seguir el camí de l'autèntica humanitat, dels autèntics fills de Déu. I sapiguem trobar aquesta capacitat de trobar la millor relació entre nosaltres, entre les persones que encara que siguem diferents som germans, som iguals entre tots. Ningú està per sobre de ningú. Tots som fills d'un mateix pare, que ens estima de la mateixa manera a tots i vol el millor per nosaltres. Així sigui.